Ja. Oli, sóc la Noé, saps? Quina vergonya, ara no sé què dir. O sigui, sí que sé què vull dir, que no puc entendre com hi ha gent que cregui amb els aliens. A mi el que m'agrada és parlar amb les plantes. Aura, expressa't. Oi, per cert, em podeu donar la data de naixement? Ai, l'hora exacta, que us busco. Ja veureu. És fantàstic. És l'energia del sol. Va bé. Gina, què fa un vídeo de mi al YouTube? M'ha fet molta gràcia. Doncs mira, ja el pots treure. Per què? Si estàs molt bé. Gina, no m'agraden gens aquestes coses i ho saps. Un tal William m'ha comentat She's hardcore bitch, I like it, lol. Què vol dir això? Que ets molt maca. Ah, sí, mira que bé. Va, borra'l, I no m'ho tornis a fer mai més. A mi això de que qualsevol vegi què faig o deixo de fer a casa meva no m'agrada. Em poses 2 entrades per l'Orquestra Plateria? Bueno, no. Per la partida, millor. Quan dius que valen les entrades? Res, és que és gratis, no cal que vinguis a treure entrada. Ah, vale. Doncs posa'm en 2 per Chico Trujillo, millor. Quan has dit que valien les entrades? Gràcies. Com ha anat? Què tal amb el Jaume? Bé. Com sempre. Està aconseguint deixar de fumar. Ah, sí? Diu que porta 2 setmanes. Quan hi dura la tonteria? T'ho podries plantejar tu també,